un mural que m'ha demanat l'Ajuntament de Roquetes per fer aquí l'Arrabal de Crist i té a veure una mica en una idea tant per les polítiques o per el col·lectiu LGBTIQ com tothom, no? Una mica que l'amor no fa mal, és el lema, i una mica ha representat un dels meus darrers dibuixos que he fet durant el confinament, que està fet en color roig i rosa, perquè d'alguna manera vull que sigui testimoni d'aquesta època, del que estic fent, i roig i rosa queda molt bé amb el concepte d'amor. El més important és el motor de la vida. Per mi és el més important. És el que m'ajuda a entendre-ho tot i a seguir endavant i avançar. I sense amor no puc viure. Vull parlar d'amor de tot tipus. Amics, família, parella, els pares, a tothom, no? Estimes a les persones que t'alimenten la vida. Llavors jo parlo una mica d'aquesta pluralitat màxima. Un acte d'amor absolut perquè vinc sempre quan em conviden i per a mi és un acte de tornar d'alguna manera allò com vaig néixer, la meva feina, el meu art que d'alguna manera va sorgir des d'aquí Roquetes.